Què tal, Peric? Es pot fumar? A tot arreu on hi ha cendrers es pot fumar. I no hi ha encendrers. Si començo a bramar d'aquí una estona, endavant. Alguna vegada has dit, soc un solitari i estar sol no em representa cap problema. No. No ho has dit? No, que no em representa cap problema. Alguna vegada has dit, la televisió embruteix. Qualsevol que vegi aquest programa podrà comprovar-ho. No havia d'haver-ho dit. Aviam. Continuem o pleguem? Pleguem! Tu ballaves de jove quan anaves a ballar amb les coetànies? Sí, anava a ballar, però ho feia fatal. De fet, ho confesso, no era el ball el que m'atreia. No sé si m'explico. Arrambar. A aquella època es ballava així. Per això no vaig ballar mai la sardana. Algun cop has escrit, es mucho más fácil reconocer que hace 10 años hicimos el imbécil que reconocer que lo hicimos hace 10 minutos. T'ho diré d'aquí 10 minuts. Gracias a la libertad de expresión, hoy ya es posible decir a un gobernante que es inútil sin que nos pase nada. Al gobernante tampoco. No és veritat perquè jo he intentat amb el Jordi Pujol i no em convida a la festa de la Generalitat, aquella que donen xocolata o no. I ell segueix. Una de las características de mi generación es la magnífica y excelente deformación política que hemos recibido. Jo vaig estar molt deformat políticament. Hay tipos a los que no es preciso insultarlos. Basta con describirlos. Això, la veritat és que està copiat, és del Valle Inclán. No, és un escritor que aquí no se'n parla perquè aquí es parla del Foix i del Riba i això, però el Valle Inclán era un escritor. Nosaltres avui intentarem descriure Jaume Peric i, evidentment, en aquesta descripció estem segurs que vostès hi trobaran els aspectes que han donat relleu i categoria a aquest personatge. Una de les figures, sens dubte, més excepcionals de les que diàriament surten als mitjans de comunicació. Fa un moment, la Montse ens recordava que la seva... Perdona, pots continuar amb aquest to? És que m'agradava el que estava dient. Estava bé, no? Sí, sí. Home, 3 hores així... No, s'ha acabat ja. No, puc... No, deixem-ho. Escolta'm, Jaume, a tu... No, que després em critiquen. Et fa il·lusió? Sí. La veritat és que la pluma de Jaume Peric és singular, la virilitat del seu perfil, la profunditat del seu pensament... Un moment, si parlem de pluma i virilitat no funciona. S'adonen per què aquesta feina és tan maca? Perquè es pot estar amb una persona intel·ligent com en Jaume Peric fent així. T'agrada això també? T'agrada això també? Sí. Però les persones que són aquí se n'adonen que tot això no està preparat. No ho està, ho juro. Quan riuen espontàniament. Bueno, això sí està preparat. Sí, està preparat. Els han dit quan han de riure, vostès? No? Molt bé. No estava preparat. No estava preparat, ni la pregunta, no estava res preparat. Et sembla que comencem a fer el repàs biogràfic? Sí? Tu vas néixer, oi, Jaume? No me'n recordo exactament. Vull dir, jo, aquell moment, devia estar veient la tele, els Pirichutiflaut i coses així, però crec que sí. Era un 5 de novembre de 1941. Mal any. Home, jo no recomanaria a ningú que naixés el 41, perquè no m'entro en política, però era una infància dura, allò. La família? Podria dir que bé, però no ho puc dir. El meu pare probablement està mort perquè fa temps que no el veig. I la meva mare és víctima d'una malaltia realment greu, que se'n diu Alzheimer, i això no ho dic en broma, sinó que
puc dir moltes tonteries, però quan parlo en sèrio, parlo en sèrio. És a dir, no puc dir la família, bé, no.